Això del 155 em fa trempar. Avui matem el cabó, triluliruliruli, triluliruliruló, avui és festa major. I que ara els seus nanos es fiquen amb els teus a l'escola i li roben l'esmorzar. Aquell nano que no és gras, no, és gordo, Aquell nen repel·lent, aquell nen fastigós, aquell nen fill de... I el campaner respon obedient. Et cum espíritu tu. El gegant del pi, ara balla, el gegant del pi, ara balla pel camí. Oh, donzella tan formosa i tan cofoia, que dissortadament resta esglaiada. Qui gosarà ton cor omplir de joia? Qui gosarà deixar-te espaterrada? Donzella revinguda i dissortada, quelcom astorador t'ha encès el pit. Els llavis et van fer una segellada. Refot quin català tan ben escrit. Arriba l'hora de ballar sardanes, ja es posa la tenora a refilar. Pues eso, que ni Castell de Focs ni Castell de... Fels. Uso inapropiado del fuego. Además, asusta a los niños. O sea que el Castell de Fox... No, que he dicho que no. Arriba el moment del concert. Qui no recorda aquells concerts d'abans? Qui no havia tocat en un d'aquells embalats, no? Aquells concerts... Xavier! Vols un caramel? Visca l'embalat! Com a alcalde vostre, puc prometre i prometo que si surto reelegit tornarem a fer aquells concerts d'abans. Mireu, prohibirem el reggaeton, prohibirem el merengueton i prohibirem el tigreton. El meu avi sempre m'explicava que l'embalat de l'any 68 va repartir les primeres hòsties. Ah, clar. I va repartir la primera missa. No, es van presentar els grisos, es va liar una tengalla que va repartir hòsties a tort i a dret. Pim-pam. Pues el meu avi no ho explica així, Ara que ho dius el meu avi, a l'embalat d'aquí al poble, ell sempre hi trepitjava la cinta. Home, de voler dir que la tallava. No, la meva iaia Cinta, ballava molt malament, la pobra. Sempre la trepitjava. Prou! S'ha acabat! Ja n'hi ha prou! Prou! Home! Pot ser boníssima aquesta. Si s'ha de tocar un passo doble, com a mínim que hi sigui un de català. Toca aquest. Vinga. Ale! Les mans alçades tots que